Escorcolls en diferents punts de Catalunya en el marc de l'Operació Pica, que és la tercera part de l'Operació Petrum, que investiga el presumpte finançament irregular de Convergència Democràtica de Catalunya. Arreu del territori, des de primera hora del matí, han començat més d'una vintena d'escorcolls en 3 empreses d'infraestructures públiques de l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat. Es tracta de les empreses Infraestructures.cat, Autoritat Portuària de Barcelona i BIMSA, Barcelona d'Infraestructures Municipals. A més, també s'han fet 18 detencions. El jutge número 1 del Vendrell investiga si aquestes empreses, suposadament, arreglaven contractes amb d'altres empreses a través dels quals finançaven l'antiga Convergència de forma il·legal. A la Catalunya central també hi ha hagut escorcolls. Al matí, la Guàrdia Civil ha entrat a les oficines de l'empresa Pesquina, situada a la plaça dels Països Catalans de Berga, i més tard han detingut a l'empresari Fèlix Pesquina. Entre els detinguts també hi ha l'exgerent de l'Hospital General de Manresa, Constantí Serrallonga, que actualment és director de la Fira de Barcelona per la seva etapa a l'Ajuntament de Barcelona, i 4 directius de l'empresa Opreler, que va fer la segona fase de les obres de rehabilitació de l'Institut Lluís de Peguera, a Manresa. També s'ha detingut el director del Port de Barcelona, Sitja Cambra, i l'extinent d'alcalde de Barcelona durant l'època de Trias, Antoni Vives, entre altres.